Marie Curie. Ella i la seva germana anaven a una escola prohibida, ja que a Polònia es prohibien a les dones estudiar. Ella i la seva germana es van cansar i van decidir anar-hi. Així Marie es convertir en una científica superimportant. Ella i el seu marit van descobrir dos materials radioactius, el radi i el poloni. Així Marie va guanyar 2 premis Nobel. Abans no hi havia una cura per la lepra, però una noia anomenada Alice Ball treballava amb un líquid que l'Índia i la Xina utilitzaven per infeccions de la pell. A vegades funcionava i a vegades no. Ella es preguntava per què. Amb un equip, Alice va investigar i va trobar la cura per la lepra. Desafortunadament, va morir abans de publicar el resultat. Però la Universitat de Hawaii ho va fer per ella, donant el mèrit als homes. Més tard ja va saber de qui era el mèrit. Amenah Gurib, una nena de Maurici al qual despertava cert interès per les plantes. Analitzava tot tipus de plantes, medicinals, aromàtiques, flors. El seu arbre preferit era el baobab, del qual en va veure moltes característiques. Per ella, els arbres eren laboratoris. A l'Amenah la varen elegir presidenta i ella se'n cuidava de les persones, animals i plantes.